La premsa sigui una mica improvisada degut a la situació que s'acaba de produir. No? Compromís per Valls i Crida per Valls CUP hem decidit no assistir a la Junta General d'Accionistes, que es feia tant del Pius com de Sant Vies com de per Valls, perquè de sobte no, el govern ha decidit que aquestes es feien a porta tancada. Una decisió que per nosaltres no té precedents i que només té una justificació possible. Ja sé que avui teníem tota la gent del Pius Hospital aquí present per denunciar no, la situació que estan patint. Hem intentat demanar explicacions al govern, se'ns ha donat una primera resposta per part del secretari dient que no, que les juntes d'accionistes eren a porta tancada, no eren públiques. Hem estat buscant la informació en els estatuts dels organismes i realment hi ha un article, l'article 6, que diu que sí, que les juntes d'accionistes es regiran per la mateixa normativa que el ple municipal. Per tant, nosaltres entenem que són públiques. No? Hem entrat, el Ramon Font i jo, a la Junta, hem expressat aquest dubte fonamentat al secretari i ell, no? una mica atabalat, ens ha dit que no, que clar, que tot era interpretable i que també doncs, podíem aferrar a la normativa de societats anònimes. Bueno, finalment, nosaltres hem demanat que es posicionés i ens han dit que no. Fins i tot l'alcalde, no? en una actitud impròpia, penso, ens demanava doncs, de que sortíssim els regidors perquè ells poguessin acabar les juntes d'accionistes, el que nosaltres ens hem negat fins que no ens donessin una resposta clara, ja que enteníem que el problema s'havia de resoldre aquí i ara. No? Si esperàvem a que s'acabessin les juntes d'accionistes ja no tenia sentit la nostra protesta. No sé si... La veritat és que ens ha sobtat molt perquè no hi havia cap tipus d'avís. Nosaltres sempre hem estat acostumats a que després del ple hi hagués les juntes generals d'accionistes que pertoquessin, per tant no hi havia cap notícia al respecte, però està clar que l'equip de govern els fa mal quan part del poble, en aquest cas treballadors i treballadores del Pius Hospital i de la residència al camp, han vingut fins aquí, a la casa de la vila. Això és clarament un tic antidemocràtic, el que acabem de viure avui aquí, això per un costat. Les diferents formacions polítiques, si més no, ara nosaltres ho estàvem parlant, tant la CUP com Compromís per Valls, per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, ho estàvem comentant. Tots els debats són importants, però especialment a la nostra ciutat, a la comarca, fins i tot més enllà, és important tot el relacionat amb el Pius Hospital i amb la residència al camp. Teníem preguntes, i aquí la gent avui, el poble, volia respostes. No han pogut fer ni les preguntes, ni els treballadors i treballadores han pogut tenir aquestes respostes. Evidentment, esperarem i exigirem que hi hagi rectificacions per part de l'equip de govern, perquè considerem que això ha estat una autèntica falta de respecte. No només a nosaltres, perquè som nosaltres que hem pres la decisió, però sí, sobretot, a la gent que avui estava aquí, aquests treballadors i treballadores que volien respostes i no se'ls ha donat. En aquest sentit, també anunciar que en les properes hores no, us farem arribar una nota de premsa amb les preguntes que teníem preparades per aquest ple, per així fer-les públiques també i que tothom pugui saber què és allò que el govern s'ha negat a contestar. No sé si teniu més preguntes. Les preguntes al ple no les heu fet. No, correu a la Junta. No, perquè eren preguntes que... Això ha sorprès que el ple no féssiu cap pregunta. No, perquè ho teníem parlat i ho teníem pensat d'aquesta manera de fer-les a la Junta d'Accionistes pertinent. Per cada Junta d'Accionistes que hi havia, nosaltres teníem preparat les preguntes. En el cas del Pius ho havíem preparat conjuntament Compromís per Valls i nosaltres, juntament amb els treballadors del Pius i de la RAC, una bateria de preguntes que esperàvem poder-les fer públiques en la Junta d'Accionistes. Ensenyíem a l'ordre del dia de la Junta General d'Accionistes, hi ha dos punts, hi ha els precs i preguntes. I, evidentment, doncs, per no barrejar una cosa amb l'altra, estàvem esperant la celebració d'aquesta Junta General d'Accionistes per, a banda de generar aquest debat, amb les nostres exposicions, a més, en el torn de precs i preguntes, formular aquests precs i aquestes preguntes que havíem estat treballant. Sí. Ara, si voleu...